Ens trobem a Picassent, on s'estan executant unes obres d'una inversió per part de la Conselleria d'uns 2,6 milions d'euros ací al barranc per poder millorar la capacitat hidràulica front a altres problemàtiques que puga tindre en un futur. Estem ací en Conxa, com estàs? Vull que em contes quin és l'objectiu real d'aquestes obres. Anem a veure, l'objectiu real és, com has dit tu abans, efectivament, a conseqüència de la dana, el barranc va sofrir i ja no sols que va sofrir desperfectes, sinó que no donava seguretat als veïns ni al trànsit. Aleshores, la Conselleria ha tingut a bé estar fent ara, com podeu comprovar, l'escollera, una subvenció, no són unes obres que feia per valor de 2,6 milions d'euros. En aquest cas és la Conselleria. Hem tingut obres també, com són les del Ministeri, que si no passa res ja anem a treure licitació per vora 10 milions d'euros, que és el carrer de l'Omet, i els ponts que ja estan a hores d'ara transitats, que també han sigut obres de la Conselleria. Tot això per a què és? Per a millorar l'accessibilitat i la seguretat dels veïns i les veïnes de Picassent. Estem comprovant com estan fent, reforçant amb escollera el llit del barranc, i això per a nosaltres és molt important i el que volem, com no, és agrair els treballs que estan realitzant a hores d'ara. I aquestes actuacions responen a una millora a nivell global o estem parlant de millores per part de les últimes actuacions que han tingut en les pluges? Anem a veure, en el moment se dona seguretat a la ciutadania, és una millora global i no ens oblidem d'una cosa. Este barranc, el barranc de Picassent, és un barranc que travessa les localitats d'Alcàsser i Beniparrell. Aleshores, és importantíssim que esperem que no torni a succeir catàstrofes com l'última dana que vàrem tindre, i és importantíssim tindre el barranc en condicions per a poder tota l'aigua que en ell travessa, que torna a dir, perquè clar, així l'aigua no és l'aigua que caigui a Picassent, sinó és l'aigua que venia de les muntanyes, que venia de dalt, que passa per este barranc, que és un barranc, com podeu comprovar, gran, i que la dana va sofrir moltíssim els seus desperfectes. I per a quan estaríem parlant que podrien finalitzar les obres? Aquestes obres que estan fent de l'escollera i del barranc que està passant per Picassent, segons es diuen a la Conselleria, a final d'any, si no passa res, podrien estar ja tancades i acabades elles. En definitiva, Picassent busca millorar la seva estructura hidràulica per a previndre riscos i assegurar la seguretat de tota la població.